L'oficina jove del Pla de l'Estany, Caldrach, torna a organitzar el cicle de xerrades Sur de l'Ou. Aquesta serà la segona edició d'aquestes jornades que parlen sobre la mobilitat internacional del Pla de l'Estany. Durant aquest mes de novembre s'oferiran cinc sessions en les que es parlarà sobre un país concret de la Unió Europea. L'objectiu és donar informació bàsica i consells pràctics per tal de poder moure's amb facilitat pels països dels que es parlarà. Així doncs els ponents tractaran temes quotidians com la gastronomia, costums, horaris comercials o expressions inapropiades, però també parlaran d'aspectes concrets com la documentació que es necessita per anar-hi, les oportunitats laborals que hi ha o els estudis que es poden fer. El cicle Sur de l'Ou està adreçat tant a persones que volen visitar algun d'aquests països, com aquells que s'hi vulguin establir durant una temporada. La primera sessió serà el proper dimarts, dia 6 de novembre. En aquesta primera sessió es parlarà sobre Holanda. Les següents xerrades seran els dies 15, 16, 19 i 23 de novembre. En aquests casos es parlarà sobre Anglaterra, Alemanya, França i Irlanda. L'assistència a les sessions és gratuïta i no cal inscripció prèvia. Totes les xerrades seran a les 7 de la tarda a l’oficina jove al Calracc. Totes les conferències seran en anglès, excepte la que tracta sobre França, que serà en francès.